havia una ciutat anomenada Silena. La gent d'aquella vila vivia molt angoixada, doncs un terrible drac aparegué en uns aiguamolls propers a la ciutat. L'alè verinós del drac arribava a tots els racons de la ciutat, on tota la gent de la comarca es refugià. Ben aviat, una epidèmia de pesta s'escampà entre els vilatans. Aquesta pesta ens matarà a tots! Hem de fer alguna cosa per salvar-nos. Ai, quina desgràcia! Cal que reuneixi el Consell i decideixi el que s'ha de fer. Sí, i sí! El Consell del poble es va reunir i van decidir que per mantenir allunyat el drac de la ciutat calia oferir-li 2 xais cada dia. I així es va fer. Avui sóc jo qui es queda sense xais. Home! Millor els xais que no les nostres vides. Oh, i tant que sí, però què passarà quan no en quedi cap xai per donar-ne? Valga'm Déu, no hi vull ni pensar. Durant un temps tot va anar bé. El drac, amb els xais que li donaven, ja estava prou content. Li quedava la panxa plena i no molestava la gent. Però un dia es varen acabar i, com era d'esperar, el drac es va enfadar. Angoixats, els ciutadans tornaren a reunir el Consell. Ciutadans i ciutadanes de Silena, cal prendre urgentment una solució. L'alè del drac ens tornarà a portar la malaltia. Oh, sí. Després de discutir i parlar durant moltes hores, el Consell va decidir que calia sacrificar els infants més petits de 15 anys. Així doncs, en donarien un cada dia al terrible drac. No queda cap més remei. Així ho feren. Cada dia sortia per la porta de la ciutat un infant i ja no se'l tornava a veure mai més. Un dia, la sort va recaure sobre la princesa Cleodolinda, la filla del rei. Oh, ha tocat a la princesa Cleodolinda. Déu meu, ni les princeses tenen sort. Amb llàgrimes als ulls i el cor trencat, el rei va pregar a la gent del poble que no sacrifiquessin la vida de la seva filla. Preneu-me l'or i la plata, les joies i els meus millors vestits, però deixeu-me conservar la meva filla. Però ells respongueren que davant del drac la princesa era igual que els altres. Només tenia 8 dies per acomiadar-se de la seva filla. Pare, feu alguna cosa per salvar-me. Vos sou el rei. El rei no hi pot fer res davant la decisió del poble. Oh, pare! Passaren els 8 dies. El rei va fer vestir la seva filla de color blanc, talment com una núvia. Li donà la seva benedicció, la besà i l'acompanyà fins a la porta de la ciutat. Adéu, pare! Ho haig de fer per salvar la ciutat. Caminant a poc, a la princesa li queien les llàgrimes pel seu rostre, quan de sobte aparegué un cavaller damunt d'un cavall blanc, un tal Jordi de Capadòcia. S'acostà a la princesa i en veure que plorava, el cavaller
s'aturà davant d'ella i la hi preguntà: Per què plores, bonica? Quin és el motiu de la teva tristor? Ella només respongué: No us podeu quedar aquí, senyor. La vostra vida corre un gran perill. Potser si em dius quin perill hi ha, em quedo i et podré ajudar. La princesa li contà la seva trista dissort i el cavaller Jordi li va dir: No et preocupis de res, princesa, perquè jo t'ajudaré. La cara de la princesa canvià de color en sentir les paraules del cavaller. Quan tot just havia acabat de parlar, aparegué el drac arrossegant-se pel terra i amb gran rapidesa es llançà sobre ell. El cavaller amb el seu cavall lluità amb gran coratge contra el drac. Drac, ets fort i ferotge, però no deixaré que facis mal a la princesa. Finalment, després d'una dura baralla, el cavaller li travessà el cor amb la seva llança. Aleshores el cavaller es dirigí allà on era la princesa, que espantada havia contemplat la lluita, i li digué: Treu-te el cenyidor, lliga'l al coll del drac i no tinguis por. La princesa feu allò que li digué el cavaller, i tot just el lligà, el drac s'aixecà i la seguí com si fos una bèstia mansa, talment com si fos un gos. La princesa, el drac i el cavaller tornaren junts a la ciutat. Quan la gent va veure el drac, va fugir espantada. Déu meu! Fugim! El drac caça la ciutat! Ens morirem tots! Deixeu-me passar! Talleu-li el coll! Mateu a la bèstia! La gent no volia tornar fins que el cavaller hagués promès que li tallaria el cap. Tothom tenia por que tornés la pesta a la ciutat. Talleu-li el coll! Mateu a la bèstia! El cavaller amb la seva espasa feu allò que el poble digué, i enmig de la plaça el drac caigué als seus peus. Visca el cavaller! Visca! Visca el cavaller Sant Jordi de Capadòcia! Visca! De les gotes de sang que caigueren a terra, florí una rosa vermella que el cavaller donà a la princesa. Tan gran fou l'alegria de la gent per la victòria de Sant Jordi que el rei, la reina, la princesa i tota la gent de la comarca festejaren la gran gesta del cavaller. El rei hauria volgut casar la seva filla amb Sant Jordi i donar-li la meitat del seu regne, però el cavaller li respongué: Gràcies, majestat. No puc acceptar el vostre oferiment, doncs em cal seguir el meu camí. El rei es quedà un xic trist. Em sap greu que no us pugueu quedar aquí entre nosaltres, cavaller. No us podré agrair mai el que heu fet pel meu poble. Sant Jordi va besar la mà de la princesa, va fer una reverència davant dels reis i va marxar. Pare, creus que tornarà algun dia? No ho sé, filla, no ho sé. Aquesta és la vella història del cavaller Sant Jordi, que lluità amb el drac per salvar la princesa.